És un tendent, bon aterrem a la gent. Que el ball de un poquet fanfarrons. És una guerra psicològica. La capital de la comarca és Ontinyent. Acabarem mal. Un campanar de la vila d'Ontinyent té de singularitat d'altura màxima vora uns 72 metres. Nosaltres el que medim no és l'altura, sinó la qualitat. Efectivament. Camine per Ontinyent cap a l'estació on arriba la via que uneix este poble amb el del costat, Albaida. Vinc amb la intenció d'estudiar la relació d'estos pobles que rivalitzen en importància i capitalitat a la comarca. I perquè no m'acusen de partidista, no ho faré a soles. Ie, quines hores són estes d'aplegar? És que el tren no arribava. Ja, vinga, tira cap a Albaida, que fem tard. Va, al·lucinant el que es pot fer en la tele, eh? Ale, anem al tall. Albaida i Ontinyent pertanyen a la comarca de la Vall d'Albaida. Albaida creix al costat del riu que li dona nom, entre el riu Clariano i la Serra d'Agullent. Sempre ha viscut de l'agricultura, de la indústria, de la cera i del tèxtil. Si passeu per ací, heu de visitar el conjunt històric format pel Palau dels Milà i Aragó, l'Església Arxiprestal o el Museu de Titelles. Ontinyent és capital de comarca i es considera, juntament amb Alcoi, la capital del tèxtil valencià. Pels seus carrers respira noblesa. Famosa és l'església de Santa Maria, que es va començar al segle XII, però que té elements de totes les èpoques, encara que pràcticament tot el centre del poble és digne d'admirar. Seran d'admiració les paraules que es dedicaran els d'un poble a l'altre? Em fa l'efecte que no. Ontinyent, bona terra i mala gent. Ontinyent, bona gent i bona terra. Efectivament. Que Albaida, un poquet fanfarrons. Els d'Ontinyent volen estar un escaló més per damunt de lo que està. Que no mengen en casa per després poder eixir a festes. I això és la fama que tenen. Un poc cregudes. Tu ho has dit, jo no, eh? Diuen que sí, que són més flatosos. Això l'enveja tot. Sempre ha hagut el seu pique. És una guerra psicològica. Creguts enfront de flatosos. Ja veus que per molt bonica que siga esta vall, la rivalitat està a peu de carrer. Per aclarir l'origen d'esta enemistat, ha arribat el moment de presentar els nostres savis d'avui. La rivalitat ha existit des de sempre. Des de la mateixa fundació dels pobles sempre ha estat ahí, eixa coseta. Possiblement més d'Albaida cap a Ontinyent que d'Ontinyent d'Albaida. Nosaltres sempre hem estat molt mirant a tots els pobles de la comarca, això, gràcies al tema del Marquesat. Això és molt cert. Ontinyent sempre ha vist cap al seu propi territori. El que passa és que al ser Vila Reial també i el rei viure tan lluny, el poder polític no el tenia Ontinyent. El Marquesat d'Albaida, encara que el rang era inferior, tenia molt, molt més poder. Efectivament. Nosaltres, el marquès era el que controlava el que tot és el centre de la comarca. Aleshores, sempre nosaltres hem tingut una visió molt més comarcal, perquè sempre que organitzem una cosa, nosaltres pensem en Albaida més en tots els pobles del voltant. I si entres a l'Ajuntament d'Albaida, el trobes els escuts de tots els pobles de la vall, cosa que Ontinyent no tenim. Exacte. Ho reconeguem. Realment, Albaida era la capital de la comarca fa molts anys i nosaltres li vam llevar el puesto. I nosaltres diguem que la capital moral és Albaida. La capital de la comarca, arreglo de llei, havia de ser esta. La comarca és la Vall d'Albaida. Ontinyent és la capital de la Vall d'Albaida, per molt que Albaida sigui Albaida. Ontinyent és més gran, i com és més gran, tenim que ser nosaltres la capital. Per ells és la Vall d'Albaida, no hauria de ser així, hauria de ser la Vall d'Ontinyent. Albaida, el nom del poble, el nom del riu, és el que ha fet que la comarca existirà. El fet que Ontinyent tingui la capitalitat no ha sigut cap impediment perquè s'accepta perfectament el topònim Vall d'Albaida. Això de que ho hagi acceptat em sembla que no està molt clar, perquè han hagut moltes veus que volien canviar el nom de la Vall d'Albaida. Ontinyent, les tendes, els comerços que tenen el nom de la vall acaben en vall. Sí, ometen Albaida, no sé per què serà. Segur que estos veïns tan benvinguts també han dedicat algun moment a inventar malnoms enginyosos per a punxar els del poble del costat. Comencem pels d'Ontinyent.
Els d'Ontinyent sempre s'han dit, bueno, els dies més de la mera. La frase típica, mera sa, mera jo. Mera. Es diuen és de la mera. És de la mera. Mera, el poble de la mera. Meruig. Per què diguem meruig? Perquè ells tenen una forma de parlar un poc així estranya. I en vez de dir mira, ells diuen mera. I nosaltres diem, mira, els de la mera. Som el poble de la mera, Pitxera, clar que sí. Més nosaltres no ens embroquetem amb la vostra morca. La llegenda diu que aprofitem tota la morca, és a dir, les deixalles de l'olivera, de l'oliva, per fer els seus famosíssims ciris. Els ontinyents diuen la vall de la morca. De la morca, morquins. Morquins. Perquè havia molt d'oli, havia moltes almàrceres. Però com que només mera semblava poca cosa per als albaidins, s'han inventat un altre malnom ben curiós per anomenar els ontinyentins. Escolteu. Nosaltres, així, els ontinyents, doncs, es diem usiets. Com? Usiets. Usietes? Usiets, usiets. Clar, a la Bertan de Noble es feia molta reverència i usia, usia, i es va quedar, doncs, això, usiets. Això de tindre molt de noble i ser una ciutat reial, usia per ací, usia per allà... Sí, diuen que quan venien és d'Albaida, però només és d'Albaida, anaven saludant la gent, llevant-se el barret i dient usia... Usia, perquè clar, com tots eren nobles, a veure si anava a trobar-se alguna persona que sí que ho fora realment i anaven a quedar mal. Les campanes han marcat la vida diària dels pobles valencians durant segles. Ontinyent i Albaida realitzen manualment els tocs, repics i voltejos per a donar l'hora, anunciar l'oratge, la mort d'algun veí, les bodes, els incendis i fins i tot si s'està practicant algun exorcisme. Com a curiositat, dir que els tocs de mort no eren igual per als rics que per als pobres, ni per als homes i les dones. En este cas, dones i pobres sempre han merescut menys tocs. Per què deu ser? A Albaida conserven la tradició de tocar les campanes a mà des del segle XIII. S'escolten les campanes... 8 segles d'història que vull repassar Antoni Berenguer i Martí Jordà, campaners del poble. He quedat amb ells a dalt del campanar. Esperé no haver de pujar moltes escales. 96 escalons més i estem dalt del campanar. Entenc que cada campana val per a una cosa. És com una sinfonia. Exactament. Les campanes és un instrument musical d'altura i cada volta que toquen estan diguem-nos algo. Però campanars com el del Baida ja quedaran poquets. Ininterrompudament som l'únic poble de la Comunitat Valenciana que ha mantès el toc manual i diari, per això estem en procés de declaració de bé d'interès cultural immaterial. Mai han parat les campanes, ni tan sols en guerra, en la guerra civil. En guerra n'hi havia una es va quedar una campana en el campanar i n'hi havia una corda que anava a l'Ajuntament i feia estocs d'alarma des de l'Ajuntament. O sigui que els albaidins encara fan cas al toc de les campanes? Absolutament, clar. De la qual cosa no podem fer una demostració ara? Encara no tenim el toc d'avisar que està així el poble del costat. Tranquils, que tot arribarà. Però abans serà millor saber com fan això de les campanes al poble del costat. Rafa Cantavella, del Gremi de Campaners d'Ontinyent, ens aclareix tots els dubtes. La colla de campaners d'Ontinyent va néixer en el 1994. Som un total de 55 campaners, encara que el que són campaners que venen a voltejar i tot això, som uns 20. Quants en sou ací a Albaida? En aquest moment en som 15. Quantes campanes teniu? Este campanar té 10 campanes. En el campanar de la vila d'Ontinyent té un total de 13 campanes, que junt al Miquel de València és el que més campanes té a nivell de la Comunitat Valenciana. 6 es toquen a mà, que no tenen motor, i els altres 6 sí que tenen motors, no som suficient gent i aleshores necessitem l'ajuda mecànica. Així l'únic que actuen són mans, la força dels braços i les cordes. Ni n'hi ha ni polea, ni cadenes, ni fills de la llum, ni motors, veus algo? Ells sí que toquen des d'un campanar més alt. Bueno, depèn d'on es medisca. El campanar de la Vila d'Ontinyent té de singularitat l'altura màxima de les mesurades de la Comunitat Valenciana, amb vora uns 72 metres. Nosaltres el que medim no és l'altura, sinó la qualitat. Vos han seguit, vos han copiat d'alguna manera els altres pobles? Hi ha campaners i doncs, molts d'ells, algunes voltes d'alguns pobles, han vingut ací, doncs, a veure nosaltres el que fem. Han vingut d'Ontinyent, m'imagino. D'Ontinyent hem compartit moltes coses i moltes coses bones, com va ser l'entrar al tercer mil·lenni i van aconseguir que tots els campaners de l'Albaida tocar de forma manual i això ho van fer els campaners d'Ontinyent i els campaners d'Albaida. Pues a partir d'ahir hem tingut una bona relació amb aquests campaners i hem intentat ajudar-se uns en altres en el que hem pogut.
a guanyar diners vostè també des de sa casa, perquè tenim 50.000 pessetes per a vostè si sap on es troba el nostre campanar. I com deia Montleón, ara provarem si els habitants d'estos pobles saben distingir el seu campanar. Avisem que n'hem posat un per a despistar. I allà de les 50.000 pessetes, ja ho parlarem després. I si em pensa que és el d'Albaida? És el d'Albaida. Aquest és preciós. Ese campanari... Home, el d'Albaida, per supost. No sé. Ese és el d'on tenien, també, no? No se puc gaire. Podria ser de Carrícola. Em sembla que pot ser que sigui d'Otos. Això està trucat. Ese campanar és d'Ontinyent. D'ací d'Albaida. És d'Ontinyent. Este és el nostre, este. M'emociono i tot de lo bonico que és. Crec que és el de Santa Maria d'Ontinyent. Jo ja li dic que el d'ací no és. És el campanar més alt que hi ha en la província de València. Les cercaviles amb gegants i cabús se celebren en molts pobles de la Comunitat Valenciana. Però Albaida i Ontinyent tenen un caire especial. Els dos rivalitzen per exalçar la seua festa. La festa dels nanos i gegants, els cabells, com diuen a Ontinyent, és una festa molt arrelada als dos pobles. La tradició de gegants i cabuts als nostres pobles data del segle XV i fou heretada de la processó del Corpus de Barcelona. Ontinyent els diuen cabets i tenen els gegants més alts de la comunitat, mentre que Albaida els diuen nanos i tenen una cançoneta pròpia. Per cert, on troben gent tan alta per als gegants? Perquè jo, cabuts, sí que en conec un cabàs. Perquè en desvele tots els misteris d'esta festa tan peculiar, he quedat al Palau de la Vila amb Rafael Sanchís i Xavi Llopis, responsables dels gegants i cabets d'Ontinyent. Pues veig ben acompanyats. Quina gent teniu així? Molt ben acompanyats estem avui. Quantes figures teniu? Són tres parelles, una de gegants cristians, una de gegants moros i altra de gegants jueus, les tres cultures que van conviure en l'edat mitjana. I de nanos? Així es diem cabets. En tenim nou i representen personatges del cinema mut dels anys 30. I ahir darrere veig una estructura que aquí seria els d'aquella època, no? Fet amb mímic i fet amb fusta. Correcte. Actualment són iguals? No, actualment tant els cabets com els gegants estan fets de fibra de vidre. Què pesen? Què poden arribar a pesar els gegants? Els gegants estan al voltant entre 45 i 50 quilos. I per a dur-los què fa falta? Bons muscles, bona esquena... Equilibri. Simplement sentit de l'equilibri. Al poble del costat, a Albaida, també tenen gegants i cabets? No, allí crec que es diuen nanos i gegants. I són tan antics com els vostres? No sabem. Les nostres, la dada més antiga que tenim localitzada és de l'any 1609. De tota la vida, el ball de nanos i gegants s'han fet tota la vida de nanos i gegants, antes que no en tenien. En el poble d'on tenen, els gegants i cabuts han anat ja per tota Espanya. És on tenien diran, pues jo veig els del Baida i a mi no m'agraden. Jo diria, sense voler del Baida, que possiblement els d'on tenien també siguin els millors. Els gegants i cabells, d'on tenien, per supost. Tenen més tradició, són més lluïdors... Pues això jo no puc dir-ho, perquè no sé quins són més vells. Si és del Baida, pues, d'on tenien. No puc dir-ho, quan no puc dir-ho, no vull contar ninguna mentira. Ai, com és d'on tenien ni hablar. Els d'on tenien estan agarrant ara un renom increïble. El ball dels cabets i dels gegants és un espectacle molt gran, és de veres. Ja hem conegut els gegants d'Ontinyent. Ara és el moment de fer una ullada a la tradició d'Albaida. Perquè ens ho conte, he quedat amb els seus responsables, Javier i Joan Ureña, al Museu Internacional de Titelles. Em presenteu a les parelles de gegants? Sí, aquesta parella és l'alcaldessa i l'alcalde, el marquès i la marquesa, la llauradora i el llaurador, i tenim el moro i la moro. Escolta, jo vinc d'Ontinyent i allí no són tan tradicionals, són més moderns. Sí, aquells gegants són més jovens. Aquesta estructura és de fusta, des del 1940 que es va fer, és la mateixa. Veiem que té l'estructura de fusta, després té aquests coixiners que són el suport pels muscles per poder treure'ls, i després té el cos en laminetes de fusta i rebossat de cartó. I què significarien? Què representarien? Els gegants representen sempre que s'obri la festa. La gent veu els gegants i diu, mira, ja has començat de pregó. No són més autèntics, els nanos i gegants. És d'Albaida o és d'Ontinyent? Jo crec que són els d'Albaida. També està clar a primera vista que els d'Ontinyent són més moderns, tenen figures, personatges de la televisió, que això en aquell entonces no existia. A Ontinyent tenim notícies dels gegants des de 1609. A Albaida aparegueren en 1815 perquè els porta un rector ontinyentí, però les formes d'Albaida són les que sí que existien a Ontinyent en aquell moment, i Ontinyent les ha evolucionat d'una manera molt bonica. Heu desfilat alguna vegada junts?
Nosaltres amb ells sí, però ells amb nosaltres no. Això com es menja? Això què vol dir? L'any 1996 vam anar a participar en una trobada que van organitzar, però posteriorment no han vingut a participar en les nostres. Doncs pues no, mare, mai. Tenim l'última visita de l'Àplec d'ací d'Albaida, però per circumstàncies no hem pogut anar on tenien a desfilar. Jo vos ho poso ben fàcil i vos proposa que fem una cercavila a Ontinyent, entre nanos i gegants dels dos pobles. Què dieu? Ui, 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 sembla que no ho tenen molt clar. Ens ho haurem de treballar molt si volem que els d'Albaida tornen la visita al poble del costat. Serem capaços? Ho veurem al final del programa. Ontinyent i Albaida no només disfruten dels tocs de campanes i dels gegants i cabuts. També conserven un fum de dolços tradicionals, com els carquinyols, les mones i les fogasses, els pastissers de moniato, les monjàvenes, el codonyat. Però si hi ha un dolç pel qual rivalitzen, eixe és el de les anous fondant. I perquè ens parlen d'esta delicadesa tan dolça, he quedat en un obrador amb Teodoro Mora, pastisser d'Ontinyent, i Rafa Soler, pastisser d'Albaida. Només de pensar-ho se'm fa la boca aigua. Què esteu fent així pastant? Bueno, pues estem fent les típiques anous al fondant i intentem fer-les pues, el millor que sabem i la major il·lusió que sabem. En què època creus que van començar a Ontinyent a fer-se les nous al fondant? Nosaltres en l'any 1870 ja les fem. No és que ho diga jo, hi ha una documentació i això avala qualsevol comentari, no? Jo la referència que tinc de quan m'abuelo vas començar era 1926. O sigui que les nous al fondant són originàries d'Ontinyent? No ho sé. Els pastissos i les nous fondant, l'origen, Albaida. No. Sí. No. Originaris són de sí, d'Ontinyent. No, els d'Albaida són més famosos. I segur que algú vindrà d'allà a comprar-ne, segur. A Albaida van els ontinyentins a comprar nous al fondant? Sí, nosaltres tinguem alguns clients d'Ontinyent que venen i mos compren. Nosaltres, evidentment, tenim clients de Xàtiva, d'Alcoi, de Gandia, però jo, que jo recordo, Albaida crec que no. On estaria l'èxit? Per què agrada tant a Ontinyent i Albaida les nous al fondant? Jo crec que l'èxit és que és un producte exclusiu. Nosaltres la matèria prima la cuidem, però a lo màxim, per a que sigui un producte de molta garantia. Igual que nosaltres, de generació en generació, hem anat elaborant-lo, el client també de generació en generació ha anat comprant-lo. En Albaida és típic la nou al fondant i la llema. Els dolços, com així en Albaida, no se'n fan en tota Espanya. Les especialitats de Casa Mora. Això és insuperable. Impressionant, impressionant. Estan molt bones, les d'Albaida. No n'hi ha comparació en lo d'Ontinyent. I si vols quedar bé en algú, compra les gemes i les nous d'ací d'Albaida, regala-les i veuràs com t'ho diuen. Fer un bon regal a una persona volguda, una caixeta d'especialitats, quedes com una reina. A més, tinc entès que és un dolç reial. Sí, no és. Nosaltres som proveïdors de la Casa Real des de l'any 1877 per mediació de don Lluís Mayans, que era un ministre d'Alfons XII, que estava molt així en Ontinyent, i Alfons XII ens va tindre l'honor de donar-nos el títol de proveïdor de la Casa Real. Acabem de veure que en estos dos pobles saben disfrutar de les anaus en totes les seues formes. Però sabran obrir-les sense usar un trencanaus? No valen ni les trencanaus ni les dents. A veure. Tire, tire. Clic-clac, ja està obert. Podrà? A poc més. Ja està. Atenta-ho. És fàcil. Podràs o no? Sí, a veure. Sí que s'ha trencat, eh? Albaida i Ontinyent ostenten títol de ciutades de principis del segle XX. 1904 Ontinyent i 1906 Albaida. Podríem dir que són de la mateixa quinta. A Ontinyent fan el cant dels angelets, tot un tresor de la música antiga valenciana. On 16 xiquets triats per a l'ocasió fan un cant que remunta al segle XVII. Albaida, per la seva part, fa l'arbolar. Els xiquets ixen dels 34 pobles de la vall amb fanalets.
Són dos pobles amb una gran tradició musical. De fet, tenen tres bandes a cada poble. I mentre Albaida disposa del primer conservatori amb estudis de xirimita, Ontinyent, va néixer José Melchor Gomis, autor de l'himne de Riego, himne que va deixar molt despistat el tenista d'Ontinyent, Juan Carlos Ferrero, a la final de la Davis. What the fuck? Come on! What the fuck? Els carrers d'Ontinyent esperen la visita dels gegants d'Albaida. Saldaran els del poble del costat el seu deute històric o hauran de continuar esperant? Estem de sort! En un tancar d'ulls, cercavila de Germanor, al poble del costat. Van conèixer a Festes de Muro, en el comtat, a Festes de Moros i Cristians. Em va enamorar la preciositat de les xiques d'Ontinyent i la seva simpatia. Em va agradar, el vaig veure allà. Oh, mira quin xiquet més guapet. I el dilema va ser on casar-nos. No volia ell casar-se a Ontinyent. No sé, jo tampoc volia Albaida. Al final, la solució va ser salomònica. A mitjan camí, ens vam quedar a l'ermita de Sant Vicent d'Agullent. Ma mare volia que ens quedem en Ontinyent i sa mare volia que ens quedarem en Albaida. Va guanyar Ontinyent. Que sí, estiguem visquent a Albaida, tampoc passaria res. Els meus amics em deien, te n'aniràs a la mer a viure. Bé, doncs és el malnom d'Ontinyent així a Albaida, no? Moltes vegades, doncs, és el tema de la capitalitat i sempre hi ha una miqueta de polèmica, no? Que sí, Albaida es diu Albaida perquè abans era la capital de la vall, i, però bé, realment és una piquera i... Però en definitiva es diu la Vall d'Albaida. Sí, al final es diu la Vall d'Albaida, però per el riu. Anem a intentar que la nostra filla, que està a punt de néixer, siga d'Albaida d'Ontinyent. Anem a escriure-la a Ontinyent, però per a que no perga Albaida, anem a batejar-la en Albaida. Li posarem de nom... Laia. Estic a la plaça de la vila d'Ontinyent i està plena. La gent no s'ha volgut perdre esta cita històrica. Escolteu, menuts i majors, això diu que era una vall i en la vall hi havia dos pobles, Ontinyent i Albaida. Allí vivien nanos, gegants i cabets, però mai havien ballat junts. Fins que va arribar un dia que els gegants d'un poble i de l'altre van decidir juntar-se. Eixe dia és avui. Voleu veure els gegants dels dos pobles desfilar? Sí! Que comença el ball dels gegants d'Ontinyent i d'Albaida. Al final, Albaida ha complit i els veïns d'Ontinyent els han rebut amb els braços oberts. Quin programa el d'avui! Hem començat discutint pel nom de la vall i la capital de la comarca. Hem acabat tots junts desfilant al so de la xirimita. I és que, tot i que de vegades rivalitats semblen gegants, no hi ha com riure-se'n perquè es tornen minúscules com nanets. O ens n'anem amb un somriure a la boca. Que menjar dolços reials no es fa tots els dies. Així que els campaners d'un i altre poble ja poden fer sonar les campanes per a dir a la gent de la vall que el poble del costat va estar ací. Ei, tu saps on està Paco? Paco? Crec que se n'ha anat. Però si no he pogut ni dir-li adéu. Anem a buscar-lo. Paco! Paco! Ui, vaja, això pesa més del que jo pensava. No, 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 no. Mare, a mi, ai, mare, ai, mare, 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 mare!